A les Pitiuses, el Partit Socialista guanya en solitari l'escó de senador per segona volta des del 1978. Patricia Abascal redueix, això sí, la diferència que va treure la Brina amb el segon més votat. Jacobo Varela, del PP, ha rebaixat la diferència dels 4.000 als 700 vots. El candidat d'Unides Podem, Mario Davis, repeteix com a tercer més votat, però davalla de la xifra psicològica dels 10.000 vots. Ciutadans desapareix de la quarta posició a favor de Vox, que suma gairebé 6.700 sufragis. A la seu socialista, alegria, per tant, més continguda que els comicis passats. No era lo mismo las elecciones del 28 de abril a las de ahora, ha habido menos participación también y era un contexto diferente, ¿no? Pero yo creo que lo importante es que por segunda vez en la historia de la democracia de estas islas, el Partido Socialista gana el Senado. Com s'havia anunciat, la senadora eivissenca deixarà l'escó als 3 anys, quan la rellevi el socialista formenterer Rafael Ramírez. Representaré a Eivissa Formentera si se configura finalmente un gobierno estable que dura los 4 años, pues obviamente el último año sí que iré, con lo cual mi agradecimiento a los ciudadanos por esta confianza. A la seu del Partit Popular, tot i la moció del resultat i de quedar per darrere dels socialistes, l'escrutini a les Pitiuses els dona força per pensar a continuar remuntant en el futur. Los resultados, pues yo creo que son optimistas. Hace 6 meses nos sacaron 4.300 votos. Todas las esperanzas y todas las voluntades en el partido del Partido Popular. Es decir, necesitamos un centro derecha fuerte, pero sobre todo unido. El candidat de Vox al Senat, Carlos Torres Mayans, va deixar Ciutadans en 5ª posició i va doblar gairebé els vots del partit taronja, que va davallar els suports a Eivissa i Formentera de les 9.100 paperetes de l'abril a les 3.500 d'ahir.